Les mascaretes. Aviam, una mascareta no és una joguina i és molt important fer-ne un ús correcte. La mascareta ens permetrà disminuir els contagis, ja de nosaltres cap als demés i dels demés cap a nosaltres també. Per això sempre, sempre, sempre han d'estar tapats, tant el nas com la boca. Quan ens hem de posar la mascareta? Aviam, hem de pensar sempre. A on t'aniré, estic segura que la distància d'1,5 metres estarà respectada entre dues persones o no? Al carrer? Al supermercat? A les altres botigues? A l'escola? En tot cas, al transport públic segur que us recomano posar una mascareta. Les quirúrgicals n'hi ha de dues menes. Ràpidament veureu la diferència. Aquesta té unes gomes, l'altra té unes vetes per lligar. Agafaré la de les vetes. Quina és la part de dalt i quina és la part de baix? A la part de dalt hi ha una zona una mica flexible, amb un metall una mica flexible. Aquest metall serveix per pinçar el nas. Quina és la part de dintre i quina és la part de fora? Miro els plecs. Els plecs han d'anar cap a baix per la part de fora. Vull dir que aquí serà la part blava, aquesta part, la que estarà cap a fora. Ara, no us en fieu del que diu un cert filòsof, que sempre és la part blava, que està cap a fora, perquè a vegades no hi ha part blava. Depèn de les mascaretes, dels models i dels fabricants. Llavors ja sabem, la part de dalt, la part de fora. Doncs aquesta me la posaré així, pinço el nas, la lligo, hop, i ja està, amb un nus, l'altre nus, que aquest ja no cal que apreti tant, i me l'adapto una miqueta, pinço el nas i l'agafo de dalt cap a baix perquè quedi ben estirada. Com heu vist, no l'he tocat per aquí. Per què? Perquè considero que aquesta part està bruta. És la que està cap a fora. Una mascareta sempre la tocaré per les vores, però no per al mig. Queda ben posada. Les ulleres sempre per sobre. Al principi poden estar una mica entelades, després el vidre es calenta i l'entelada marxa. L'altra mascareta, aquesta, és més fàcil de posar, les gomes van darrere les orelles, però les gomes han d'estar a la bona llargada i a la llarga a vegades fan mal a les orelles. Aquestes mascaretes són de fer servir una vegada i de llançar. Es poden posar màxim unes 4 hores perquè després ja estan húmides degut a la nostra respiració. Les casolanes. També tenim 2 models. Aquests són els que he fet a casa meu. Es veu ràpidament quina és la part de dintre i quina és la part de fora, perquè per la roba. Llavors, ja veieu, també n'he fet unes amb vetes i unes amb les gomes. Aquí, com que ja sabem que la part de fora és aquesta, doncs veieu que els plecs també estan cap a baix. Aquesta és molt fàcil de posar, pim-pam-pum, agafo el nas i l'estiro cap avall. I ja està. En general no queda tan ben ajustada, però també va bé. Llavors, aquesta mascareta són 2 teixits, com heu pogut veure, i la part de baix està oberta com una coixinera, perquè a dintre, aguantada per aquest replec, hi he posat un filtre. Un filtre que pot ser un més variat. Jo he posat paper de cuina, hi ha qui posa filtres de cafè, hi ha qui posa filtres d'aspirador, per ara s'està estudiant a veure quins són els filtres més eficaços. I com que era Sant Jordi, per això l'he posat de rosa. Bueno, aviam, després, manteniment d'aquesta mascareta de teixit, es posa la rentadora,
o es renta mà amb aigua calenta i sabó, i un cop està seca, jo el que faig és que una bona planxada crema tots els virus. I fora! També el que és important amb totes aquestes mascaretes, quan us la traieu, si mai us l'heu de tornar a posar, és que la part de dintre la plegueu contra la part de dintre, perquè així la part que direm que és bruta és la de fora. Però si me l'he de tornar a posar, ningú haurà tocat la part de dintre i cap virus s'hi haurà enganxat. Bueno, doncs ja està. I a part d'això, quan torneu a casa, traieu-vos les sabates o bé al replà o bé a l'entrada. Gràcies. Sobretot poseu-les, que vull que em protegiu.